Què és la transparència? Transparència és poder accedir a tot el que fan les teues administracions públiques. Saber amb quins recursos ho aconsegueixen, per a qui ho duen a terme, per què i com. Una administració moderna i transparent ha d'assumir el compromís de comunicar-te aquella informació pública que es troba en el seu poder, que siga rellevant i del teu interès. Només d'esta manera aconseguim que tu, com a ciutadà o ciutadana, sigues partícip de la gestió pública i pugues exigir la millora dels servicis al teu abast. Amb la transparència, l'Ajuntament de Riba-roja de Túria vol retre comptes i, a més, millorar la gestió pública, l'eficiència dels seus servicis i fomentar la participació ciutadana. Entra en el portal de transparència de l'Ajuntament de Riba-roja i consulta tots els continguts de forma actualitzada, estructurada i clara. Podràs trobar documents com les actes de comissió de transparència, el catàleg d'informació pública, matèries d'urbanisme, contractacions i molt més. Tot a un clic de distància. Més informació a www.ribarroja.es. Ajuntament de Riba-roja de Túria. Som una administració diferent. Som una administració transparent.